Hola a tothom i benvinguts a aquest superresum de l'àmbit A, el tema A1, Història de Catalunya, la primera part. Això és un material de Mossos d'Esquadra, jo sóc Álvaro Rincón, sóc professor de l'acadèmia i amb només 5 punts de fàcil comprensió i, naturalment, tractant-lo de manera molt lleugera, treballarem aquest tema, que és el primer dedicat a la història de Catalunya. Recordeu que teniu 2 més, a la 2, dedicat a la segona part, i a la 3, dedicat a la història de la policia. Quedaran algunes cosetes al tinter, perquè és un superresum, així que és molt important treballar el temari i, naturalment, la resta de classes, videoclasses i materials que teniu a l'aula. Vinga, comencem. Punt número 1. Catalunya és redós i passadís. Aquesta és una definició de l'historiador Vicenç Vives, que va definir Catalunya com a redós i passadís en el sentit que redós perquè és un lloc on es configuraran cultures pròpies i autòctones, però també passadís perquè hi circularan tota mena de pobles vinguts de fora amb la seva cultura i en relació constant amb els anteriors. Aquí treballarem els íbers, els grecs, els romans, els visigots i els sarraïns. Quin és el primer indici humà que ens interessa? Doncs és el home de Tautell. Aquest home de Tautell, el Rosselló, és el primer indici que tenim d'aquesta indústria lítica del paleolític inferior, d'aquesta època tan primària de la nostra història, fins i tot podríem dir pròpiament prehistòria, de que existien ja a Catalunya, el que actualment és el territori de Catalunya, grups humans caçadors-recol·lectors. Aquesta resta humana, que és la més antiga de Catalunya, recordem l'home de Tautell, és des de fa uns 450.000 anys i també hem de destacar la mandíbula de Banyoles dels 70.000 anys aproximadament d'antiguitat. També tenim indicis del Neolític i aquesta colonització grega i la cultura ibèrica, que són etapes de l'antiguitat a Catalunya. De totes aquestes cultures, la més rellevant, i és perquè Catalunya, el territori actualment català, va experimentar una romanització molt important, efectivament són els romans. Els romans ens van donar molt, ens van donar formes econòmiques, socials, polítiques i culturals. Per exemple, a nivell jurídic, no ho puc deixar de dir, com a advocat, a nivell jurídic tenim una quantitat d'institucions creades per al dret romà que avui dia es mantenen. Potser al vostre àmbit B no ho aprecieu molt, perquè parlem de dret públic, tot i que també, però, per exemple, en l'àmbit del dret privat, del dret civil, pròpiament, tot el dret civil català és hereu directe del dret romà. Totes les qüestions matrimonials, de filiació, de determinació, no?, de si un fill és una persona o no, les qüestions d'adopció, les qüestions de successions, d'herències, les qüestions de servituds de pas o d'aigua o de llum, és a dir, finques que estan, no?, una rere l'altra, contigües, i com s'han de deixar, per exemple, passar l'aigua. Totes aquestes qüestions són del dret romà. Així que la romanització és tan important al nostre territori. Fixeu-vos també en el consum de productes, no?, a l'economia agrària, que avui dia es manté. Els productes principals dels romans, d'aquesta anomenada dieta mediterrània, continuen sent molt importants, com a la vinya, a la nostra Catalunya actual. Així que és bastant interessant aquesta romanització que va tenir Catalunya i que comença a esvair-se amb la crisi del sistema socioeconòmic esclavista. Hi ha un punt a l'imperi romà que no ens podem expandir més a nivell militar i això suposa que ens falten esclaus. Tots els esclaus que falten faran que a l'esclau com un bé, que és bastant trist de dir-ho, però així era en el seu dia, comença a ser més car, augmenta el preu. I després trobem a partir del segle III, des d'aquí, una gradual evolució, transformació de l'imperi. Es comença a ruralitzar la societat. Aquesta societat rural comença a transformar els esclaus en colons i també veurem societats que tenen una barreja entre elements romans
però també de pobles nouvinguts d'arrel germànica com els visigots. Recordeu que els visigots sí que van estar a la península i van tenir Toledo com la seva capital. Des d'aquí al 711, que és quan comencem a veure que bandes armades del nord d'Àfrica entren a la península, derroten els visigots i ocupen el territori. Així que tindrem aquesta Espanya musulmana. Vale? Anem al punt 2, que és que el naixement de Catalunya ve provocat per diversos factors: feblesa de la monarquia franca, enfortiment dels comtes catalans, la relació entre els diferents comtats catalans i la primacia del casal de Barcelona. Primer de tot, recordeu, hi ha una cosa que es diu marca hispànica. Carlemany la volia estendre fins la frontera natural que formava el riu Ebre, per tal de separar el seu imperi, el seu regne, dels territoris sarraïns. Què passa? Que no ho va aconseguir. Volia que arribés fins l'Ebre, però el fracàs de la conquesta de Saragossa fa que no pugui estendre la marca fins a aquell punt. Tot el territori actualment, que és Catalunya, que sí va quedar ocupat, va quedar conquerit per Carlemany, és el que anomenem la Catalunya Vella. La Catalunya Vella, que aglutina els territoris pirenencs, els compresos entre el Llobregat i el Cardener, el Segrià Mitjà i la Conca de Tremp. Aquests territoris, què passa? Que són la Catalunya Vella, que es divideixen en comtats. I els comtats, en un primer moment, tenen aquest règim de vassallatge cap als reis francs i no tenen cap mena d'unitat entre si. Progressivament s'aniran relacionant entre ells i a més anirà destacant un que és molt rellevant perquè serà el que aglutini tots, en el futur aglutini tots els comtats, que és el Casal de Barcelona. Vale? Tindrà una preeminència respecte a la resta. A més, per què neix Catalunya? Per aquesta feblesa de la monarquia franca. Veurem que hi ha un canvi dinàstic i això li provoca certa feblesa a aquella monarquia. A més, els comtes no només es relacionen, no només comença a primar el Casal de Barcelona, sinó que es comencen a deslliurar d'aquest vassallatge perquè comencen a passar el càrrec de pares a fills, és a dir, comença a ser un càrrec hereditari, així que consolida el poder polític dels comtats respecte al rei franc. Totes aquestes qüestions són l'origen d'aquesta Catalunya feudal. I justament parlem d'aquesta Catalunya feudal perquè Catalunya s'estableix com una unitat política d'estat feudal que es caracteritza per la unió dinàstica entre Ramon Berenguer IV i Peronella d'Aragó. En aquest punt de la història ens interessen diversos noms. Primer de tot, aquest casal que tenia preeminència i que comença a reunir els diferents comtats i comença a repoblar la Catalunya central, aquest comte de Barcelona és Guifré el Pilós. Després de Guifré el Pilós, el segon nom rellevant que tenim aquí és Ramon Berenguer IV, també comte de Barcelona i que es casa amb Peronella d'Aragó. Si ho busqueu en castellà, Petronila d'Aragó, vale? d'Aragó, ja aquí el nom cadascú el que li agradi més. Filla de Ramir el Monjo. Amb això es crea una unió dinàstica entre els dos regnes, entre el regne d'Aragó i aquest comtat. Però recordeu que no és una fusió entre Aragó i Catalunya, sinó que és una unió dinàstica. Cada territori conserva les seves institucions, les seves lleis, les seves tradicions i el que era el monarca passa a ser un comte rei. Però ja es comença a forjar una història conjunta. Això sí, es perden els drets sobre l'Occitània, al nord de Catalunya. A més, és una societat plenament feudal, això vol dir que tenim dos estaments privilegiats, la noblesa i el sector, l'estament eclesiàstic, i a més una massa de pagesos, aquesta tercera classe, que no tenen drets, que estan lligats a la terra i als seus senyors. Tenen un sistema de feudo-vassallatge, són vassalls dels senyors feudals.
Què passarà amb els descendents de tota aquesta gent? Jaume I, el Conqueridor, des del 1208 al 1276, que és la seva vida, aquest senyor inicia l'expansió de la corona catalano-aragonesa, de la corona d'Aragó, per la Mediterrània i també per al sud, peninsular. Tenim conquestes com Mallorca, Menorca i Eivissa, i aquestes terres es reparteixen entre la noblesa catalana i el rei. També tenim la conquesta de València. I els descendents de Jaume I continuen susandades, no?, per al Mediterrani, perdoneu, per al Mediterrani. I tenim la conquesta dels ducats d'Atenes i Neopàtria, i també Sardenya, Sicília i Nàpols, i algunes instal·lacions comercials al nord d'Àfrica. Tota aquesta situació tan bonica per Catalunya, en el sentit que fem diners, que consolidem les nostres institucions polítiques, que efectivament ens estem expandint de manera militar, veurem que això canvia, que això es perd amb la crisi de la baixa edat mitjana. Anem al punt quart, que és que durant els segles XIV i XV trobarem una crisi triple. Podríem dir triple o quadruple, perquè ja veieu que aquí hi ha 4 paraules, us en recordeu com vosaltres vulgueu. Primer de tot, econòmica de població, després social i després política. Tot això provocarà que Catalunya ja no sigui el centre polític de la monarquia hispànica. I, per tant, Catalunya experimenta una decadència fins al punt que tindrem mostres com el bandolerisme, que persones que eren nobles es queden arruïnats i acaben sent bandolers. Per veure com evoluciona tot això, anem poquet a poquet, i primer de tot, aquesta triple crisi, primer econòmica i de població. Ens topem amb un sostre productiu, ja no podem alimentar a totes les persones amb aquesta població que havia crescut. Què passava llavors? Que qualsevol mala collita era un desastre. Per què? Perquè desencadenava una crisi de subsistència. Això es va donant, qualsevol mala collita efectivament desencadena una crisi de subsistència, i en aquest marc es desenvolupa la pesta negra a partir del 1348. La mitjana de mortaldat és tan gran que un terç de la població es mor, fins i tot en alguns territoris la meitat. Com que tenim una crisi econòmica que desencadena una crisi demogràfica, és a dir, de població, trobarem que el camp es queda despoblat i, per tant, minva la producció agrícola. També a les ciutats minva la producció artesanal, així que el comerç a la Mediterrània ja no és tan bo, però és que a més tenim competència. Tenim els turcs i ciutats que tenen ja certa preeminència i protagonisme, com Gènova o Venècia. És a dir, que el nostre comerç està pertorbat perquè no podem, tenim una recessió de la nostra activitat manufacturera i artesanal, i a més, perquè tenim competència. Tot això, totes aquestes dificultats provoquen una crisi social, que és la següent, una crisi social a la ciutat i al camp. A la ciutat, grups socials que tenen interessos econòmics contraposats, com la Busca i la Biga, grups socials a Barcelona que van provocar certs conflictes, enfrontaments. A més, al camp també hi ha conflicte. Per què? Perquè els pagesos es volen alliberar de les càrregues dels senyors feudals, perquè entenen que per aquestes pèrdues demogràfiques no han de complir amb les mateixes condicions. A la vegada, cadascú mira per si mateix, ja veieu, els nobles que volen lligar encara més els pagesos a la terra per compensar aquestes pèrdues. I això ho trobarem materialitzat en la Guerra de les Remences, que finalitza amb la sentència de Guadalupe. I finalment tenim una crisi política. Veurem al nostre temari històric que hi ha molts reis que no s'encarreguen pas de tenir una successió, una descendència que es pugui fer càrrec, i això comporta certs problemes polítics, certs problemes bèl·lics. Aquí trobem el primer que ens interessa en aquest cas, que és Martí l'Humà, i Martí l'Humà, que és l'últim rei de la Casa de Barcelona, mor sense descendència. Com se soluciona aquest assumpte? Amb el compromís de Casp.
Què passa? Que s'escull a Ferran d'Antequera per tal que sigui el rei de la corona d'Aragó. Què passa? És de família castellana. Així que ja veiem que començarem a perdre el nostre protagonisme amb la corona d'Aragó, perquè el net d'aquest Ferran d'Antequera és Ferran II, que es casa amb la reina Isabel de Castella. I aquí ja tenemos a los famosos reyes católicos. I per tant, tenim aquí un problema, que és que aquesta unió dinàstica entre Castella i Aragó fa que Catalunya i també la pròpia Corona d'Aragó perdin protagonisme en pro d'aquesta monarquia hispànica. En aquest context comença el que alguns autors denominen la decadència de Catalunya. Una de les mostres, el bandolerisme, el que he dit, no? Petita noblesa arruïnada, però també bandolers d'origen popular que fan insegures les zones de muntanya i zones boscoses a Catalunya. Alguns interessants, Joan Serrallonga o Perot Roca Guinarda. Noms que ens interessa recordar perquè mai sabem quina pregunta pot sortir al respecte. A més, per últim, 3 esdeveniments rellevants. La Guerra dels Segadors, la Guerra de Successió, que finalment acaba amb l'11 de setembre. Aquesta etapa acaba amb una època de repressió, abolició d'institucions pròpies i els decrets de nova planta. Tot això és el que treballarem ara i ens deixarem un últim punt sobre les transformacions del segle XVIII que ara mateix no ens interessen especialment. Anem primer a la Guerra dels Segadors. En un context en què la guerra a Europa necessita diners i homes, s'imposa la unió d'armes. Catalunya ha d'aportar a l'exèrcit homes i diners. A més, l'exèrcit s'instal·la a Catalunya. I què passarà això? I naturalment, estem parlant en el context de la Guerra dels 30 anys i també en una manifestació que fa el comte duc d'Olivares a Felip V i que li diu que cal uniformitzar l'imperi, imposar les lleis castellanes per tal que les institucions catalanes no es puguin negar a cap contribució. Que no es pugui negar cap contribució i, a més, aquesta guerra dels 30 anys a Europa que necessita homes i diners. L'exèrcit s'instal·la a Catalunya perquè entrem en guerra contra França i, naturalment, hi ha conflictes entre aquesta massa de població militar, aquest exèrcit i la massa de població civil, perquè han de subministrar aliments a aquestes tropes, amb tots els abusos. Ja males collites, ja s'arruïna el camp català, és a dir, no tenim suficients aliments, hi ha una crisi de subsistència i es produeix una revolta entre els pagesos, que en un principi no té cap tipus de caràcter patriòtic ni anticastellà. Simplement el que fa és expressar un malestar popular. Però sí que se'ns diu als apunts, les autoritats de Catalunya, però, en Pau Clarís al davant de la Generalitat, li van donar el tom convertir-la en una confrontació contra la política d'aquest comte duc d'Olivares. Es converteix aquesta revolta social, doncs, en una revolta política i en una guerra de separació. I, finalment, amb la pau dels Pirineus, hi ha molt més a saber, però amb la pau dels Pirineus, finalment acabarà aquest conflicte i Catalunya seguirà pertanyent a la monarquia hispànica, tot i que les autoritats catalanes busquen l'empara de França, del seu rei també, de Lluís XIII, però finalment, amb aquesta pau dels Pirineus, Catalunya es queda amb la monarquia hispànica. Continuem, i ja tenim un altre rei que mor sense descendència i un altre conflicte. Carles II mor sense descendència el 1700 i Felip V és nomenat successor d'aquest rei per el propi rei. Però això no agrada a alguns països que van formar la Gran Aliança de l'Haia. Anglaterra, Holanda, l'Imperi Austríac i Portugal s'alineen en la Gran Aliança de l'Haia contrària a aquesta decisió. Comença l'anomenada Guerra de Successió. I aquesta Guerra de Successió, què fa Catalunya? Doncs Catalunya signa amb Anglaterra el Pacte de Gènova.
és a dir, s'alinea amb Anglaterra per diverses raons. Desconfiança amb aquest rei de tradició centralista i unitària, un sentiment antifrancès, una admiració per al model econòmic i polític holandès que s'havia deslligat de la monarquia hispànica i també que el virrei de Felip V, Velasco, tenia una actitud repressiva que naturalment no agradava. Amb la mort de l'emperador i que la corona imperial recau en l'arxiduc, als aliats ja no els interessa continuar amb això, perquè si no, un sol rei dominarà la corona hispànica i l'imperi austríac. Finalment es fa el Tractat d'Utrecht el 1713 i Catalunya es queda sola, soleta, i ha de resistir. I aquí veiem el context de l'11 de setembre. L'11 de setembre, que és l'11 de setembre del 1714, que és quan cau la ciutat de Barcelona en mans de les tropes felipistes. Se'ls diu, i Rafael Casanova ferit. El rei va exercir una repressió contundent i amb els decrets de nova planta s'aboleixen les institucions catalanes, s'estableix la centralització, castellanització i l'absolutisme monàrquic. Són moments en què la pròpia catalanitat està perseguida, està sota un estat de repressió. Molt bé, fi de la presentació. Espero que aquest superresum us hagi ajudat. Ànims amb l'estudi, moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem en el següent resum. Que vagi molt bé. Adéu.